So we had a very good timing so far, so let's not... Bé, hem respectat molt els temps, per tant, intentem seguir així. A continuació, sentirem el professor Fassbender, si ho pronuncio bé, de la Universitat de St. Gallen, professor de llei internacional i europea, ha sigut assessor de les Nacions Unides i ha debatut públicament sobre el cas de Catalunya i el context que generaria en cas d'independència de Catalunya en el marc de la Unió Europea. I heus aquí el tema de la seva presentació. Senyor professor, té vostè la paraula. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat de nou a Barcelona per parlar-los d'un tema que molt m'agrada. Jo em centro en la meva presentació en la relació entre Catalunya i la Unió Europea. No hi ha dubte que es tracta d'un tema clau i un factor determinant, ja que Catalunya ha expressat la seva voluntat d'independència, però les relacions econòmiques entre Catalunya i la Unió Europea són de gran importància i l'exclusió de Catalunya del mercat europeu tindria conseqüències extremadament negatives tant per al país com per la seva economia. Així doncs, no hi ha dubte que es tracta d'un tema rellevant sobre el que cal debatre. A veure, en el temps que se m'ha otorgat, el que m'agradaria a mi seria donar-los una perspectiva general sobre el tractat de la Unió Europea i les normes en què es basa i que són rellevants en el context que ens ocupa. Es tracta d'una interpretació de les normatives europees a favor del dret a decidir a Catalunya i la seva pertinença a la Unió Europea. La meva interpretació es basa en la lectura i interpretació de les normes de la Unió Europea existents, que de fet no tracten el tema específic d'un territori que surt d'un estat membre de la Unió Europea. Els tractats de la Unió Europea, en la seva versió actual, no inclouen una normativa en aquesta matèria i, per tant, tot depèn d'una qüestió d'interpretació de les normes. És ben sabut que els partidaris de la independència de Catalunya sempre han expressat el seu compromís amb la Unió Europea, amb la pertinença de Catalunya a la Unió Europea. Per exemple, el Parlament de Catalunya, quan va aprovar la declaració sobre la sobirania i el dret a decidir del poble de Catalunya el 23 de gener de l'any 2013, va proclamar el seu europeisme, i cito: els principis fonamentals de la Unió Europea han de ser defensats i promoguts, especialment els drets fonamentals dels ciutadans, la democràcia, el compromís amb l'estat del benestar i la solidaritat. No obstant això, també sabem que els detractors de la independència de Catalunya han advertit que una Catalunya independent sortiria automàticament de la Unió Europea. El president de la Comissió Europea, José Manuel Durão Barroso, va ser molt clar en aquest sentit. I en moltes declaracions que va pronunciar davant del Parlament Europeu i davant dels mitjans de comunicació, va reiterar en repetides ocasions que si Catalunya abandona Espanya, es converteix en un tercer estat de cara a la Unió Europea i que, per tant, ha de demanar la pertinença a la Unió Europea com qualsevol altre estat de nova adhesió, com per exemple els estats de l'Europa de l'Est, que van haver de sol·licitar la seva adhesió d'acord amb les normes de la Unió Europea. Resulta que la Comissió no ha canviat de perspectiva des d'aleshores.
malgrat el fet que el president Juncker no ha estat tan determinat en la matèria de la independència com el seu predecessor Barroso. Quan un diputat del Parlament Europeu va formular una pregunta sobre el reconeixement d'una declaració unilateral d'independència de Catalunya, el president Juncker, al setembre del 2015, va respondre amb una frase, i cito, va dir: "No és el paper de la Comissió expressar-se sobre assumptes relacionats amb els acords institucionals i constitucionals dels Estats membres". I a més, també es va referir a respostes prèvies de la Comissió que havien estat, diguem-ne, expressades en el marc del Parlament Europeu durant l'any 2012. Dit això, aquestes amenaces tenen per objectiu amenaçar el votant català partidari d'una Catalunya independent? Aquestes amenaces són realment justificades a nivell jurídic? Jo crec que per respondre a aquesta pregunta cal centrar-se en el marc legislatiu de la Unió Europea. En primer lloc, cal dir que la legislació europea no prohibeix en cap moment la independència d'un dels seus territoris. De fet, el ministre d'Assumptes d'Afers Exteriors ha dit, el conseller Romeva ha dit, que la legislació internacional no prohibeix la independència d'un territori. És que, de fet, no hi ha arguments ni a favor ni en contra de la independència de les regions en la legislació internacional. La legislació simplement s'encarrega d'abordar les conseqüències d'una secessió, però no prohibeix un acte de secessió. Així doncs, la llei europea, la legislació europea, no prohibeix la independència d'una regió, d'un estat membre. És que simplement no aborda el tema, no inclou aquesta temàtica. És cert, i aquí tenim un argument en contra del que acabo de dir, que segons l'article 4, paràgraf 2 del Tractat de la Unió Europea, diu: "La Unió ha de respectar les funcions estatals dels seus estats membres, incloent la integritat territorial de l'estat". Si això ho llegim en anglès o en francès, ho veiem complex, oi? L'article no diu en cap moment que la Unió Europea es compromet amb la integritat territorial dels seus estats membres. Diu: "Hauria de respectar la sobirania territorial dels estats membres". És a dir, els estats membres de la Unió Europea, en el marc de les seves funcions, han de garantir la seva integritat territorial. Va més aviat per aquí la cosa. És un enfocament més aviat cauta de la temàtica. La Unió Europea reconeix la competència dels estats membres pel que fa a garantir la seva integritat territorial. Això és una norma que té a veure amb la distribució de competències entre la Unió d'una banda i els estats membres de la mateixa de l'altra. Tal com jo ho entenc, no és una llei o una norma que obligui a preservar i a defensar l'estatus quo territorial en la Unió Europea. Més concretament, l'article 4, paràgraf 2 del Tractat de la Unió Europea no obliga els òrgans de la Unió Europea a anar de la mà dels governs dels estats membres que està posant barreres al procés d'independència d'una de les seves regions. A més, l'article 21, paràgraf 2.1 del Tractat de la Unió Europea, en el capítol relacionat amb les accions exteriors de la Unió Europea, i cito, diu: "La Unió hauria de definir i buscar polítiques comuns i treball conjunt per tal que es doni un elevat nivell de cooperació en tots els àmbits de les relacions internacionals per tal de salvaguardar els seus valors, interessos, independència i integritat". La integritat pot ser entesa com a integritat territorial. No obstant això, la protecció de la integritat de la Unió Europea va envers les fronteres exteriors de la Unió Europea. L'article mandata a la Unió Europea a defensar la integritat territorial
de la Unió Europea en el seu conjunt en contra d'agressions externes, però no té a veure amb la potencial independència d'una regió. I això es regeix per la legislació internacional global, a què fa referència la legislació europea en molts dels seus articles. Fins al Tractat de Lisboa de l'any 2007, els canvis territorials de la Unió Europea havien estat únicament a nivell d'ampliació. Hi havia un tractat sobre la potencial sortida d'un estat, l'article 50, que és precisament l'article que acaba d'invocar el Regne Unit per tal d'abandonar la Unió Europea. L'article 50, paràgraf 1, diu que qualsevol estat membre pot decidir abandonar la Unió Europea d'acord amb els seus requisits constitucionals. Fi de cita. L'article aborda únicament la temàtica de la retirada d'un estat membre, és a dir, del total d'un estat membre, i no la secessió d'una regió d'un estat membre. Per tant, aprofunditzant aquest anàlisi amb una segona observació, val la pena dir que Catalunya no es quedaria automàticament a la Unió Europea un cop es separés d'Espanya i s'hagués declarat un país independent. No hi ha cap norma que així ho prevegui, ni en la legislació europea ni en la legislació internacional en matèria de secessió. Independentment de l'estatus jurídic d'un país o d'una regió, Catalunya seria un nou estat sobirà sense cap vincle contractual amb la Unió Europea. Això és cert, no obstant això, la ciutadania europea dels catalans quedaria garantida. D'això en parlaré una miqueta més endavant en la meva presentació. Així mateix, i malgrat el fet que la Unió Europea perdés o Espanya perdés part d'un del seu territori i població, Espanya seguiria sent membre de la Unió Europea. La identitat d'Espanya, en tant que membre de la Unió Europea, no quedaria perjudicada en aquest sentit. La perspectiva segons la qual, després de la seva independència, Catalunya hauria de demanar l'adhesió a la Unió Europea com qualsevol altre país, jo crec que és errònia. Les normes d'adhesió, segons estableix l'article 49 del Tractat de la Unió Europea, van ser dissenyades en relació a tercers països, entre cometes, reals, és a dir, que no hagin format part anteriorment de la Unió Europea o de la Comunitat Europea. Des de la primera ampliació de la Comunitat Econòmica Europea l'any 1973, a través de la qual Gran Bretanya, Irlanda i Dinamarca es van adherir a la comunitat, fins a l'accessió de Croàcia l'any 2013, hi ha hagut forces canvis en la Unió Europea. És a dir, només s'han donat adhesions de països en el seu conjunt a la Unió Europea. Quan l'any 1992 els estats membres del que aleshores s'anomenava comunitats europees es van posar d'acord en el predecessor de l'article 49 actual del Tractat de la Unió Europea, és a dir, l'article 0 del Tractat sobre la Unió Europea, que va ser aprovat a Maastricht i que es coneix com el Tractat de Maastricht, no van incloure la possibilitat de sol·licitud d'adhesió presentada per països que hagin estat el resultat de la secessió d'un estat membre. L'objectiu de l'article 0 era més aviat aclarir que un estat podia adherir-se a la Unió Europea i a les tres comunitats europees del carbó, del ferro i de l'acer conjuntament, és a dir, no podien els estats adherir-se únicament a una de les tres comunitats aleshores existents. En absència de tota disposició relativa a l'adhesió dels estats a la Unió Europea que sorgeixin d'un procés d'independència, l'article 49 del Tractat de la Unió Europea, al meu judici, pot ser aplicat per analogia en el cas de Catalunya. Aquesta aplicació anàloga ha de prendre en consideració les circumstàncies específiques de cada cas, diferenciant-lo de les situacions entre cometes normals previstes en l'article 49, que són d'aplicació per les adhesions o processos d'adhesió que venen d'estats reals. L'article 49 inclou criteris substantius que han de ser complerts
com per exemple diu qualsevol estat europeu ha de respectar els valors reflexats en l'article número 2 i s'ha de comprometre a la promoció dels drets de la Unió Europea. Tals valors especificats en l'article 2 són el respecte a la dignitat humana, a la llibertat, a la democràcia, a la igualtat, a l'imperi de la llei, el respecte als drets humans. Aquests criteris substantius poden i han d'aplicar-se al cas d'una sol·licitud d'adhesió procedent d'un país independent, el territori del qual ja fos part de la Unió Europea abans de la independència d'aquesta regió. I això també aplica al que anomenem els criteris de Copenhague, és a dir, un conjunt de criteris que van ser enumerats el juny de 1993 entorn el que aleshores es coneixia com a procés dels països de l'Europa Central i de l'Est, procés d'adhesió d'aquests països. No entraré en detall en relació a aquests diferents criteris. S'ha fet èmfasi a la tasca de les institucions públiques. Els estats, a més, han de ser estats estables, reeixits, que puguin adoptar la legislació de la Unió Europea en el seu corpus legislatiu nacional i aplicar-lo de manera eficaç. A més, es fa èmfasi en les condicions econòmiques dels candidats a l'adhesió a la Unió Europea. En aquest conjunt de criteris, doncs els estats han de tenir un mercat, una economia de mercat també reeixida, etc, etc. On realment no tenim arguments a favor, com en els casos de Catalunya, en el cas d'independència, doncs bé, la situació jurídica és completament diferent en relació al procediment que estableix l'article 49 per a les noves sol·licituds d'adhesió. Aquest procediment es caracteritza per dos requisits fonamentals que són molt i molt importants a nivell pràctic. En primer lloc, cal que el Consell es pronunciï unànimament a favor i la decisió ha de ser ratificada per part de tots els estats membres. Tots aquests requisits són necessaris per tal de que un país sorgit d'un procés d'independència pugui passar a formar part de la Unió Europea. Així doncs, si tots els estats membres de la Unió Europea accepten aquest fet, podria un estat independent accedir a la Unió Europea. Per mi, això seria un abús de llei si el motiu per negar l'adhesió d'una regió o d'un nou país independent a la Unió Europea, diguem-ne, si la motivació fos simplement un càstig. La legislació europea no estableix sancions en aquest sentit perquè no prohibeix la secessió de manera explícita, tal com he dit anteriorment. A més, la Unió Europea és un marc jurídic en què els canvis pacífics són benvinguts d'acord amb la voluntat expressada democràticament per part dels ciutadans. Tals canvis pacífics també poden tenir a veure amb aspectes relacionats amb l'autodeterminació i la integritat territorial. Si la ciutadania creu en el seu dret d'autodeterminació d'acord amb la legislació internacional, això no contradiu els valors profunds de la Unió Europea, la comunitat compromesa amb les normes de la legislació internacional, entre les quals el dret d'autodeterminació. A més, tal com he dit breument, la ciutadania europea definida en el Tractat de Maastricht de 1992 ha de ser presa en consideració en l'aplicació de l'article 49 del Tractat de la Unió Europea al cas de Catalunya. La ciutadania i els drets que garanteix la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea també van en contra del dret unilateral a obstruir un procés d'adhesió en mans de cap estat membre si es tracta d'un càstig. Per la Unió Europea constitueix, tal com va dir el Tribunal Superior de Justícia,
en Van Gen en Loos de l'any 1963, ara ja fa molts anys, i cito un nou ordre legal de legislació internacional, els subjectes del qual inclou no únicament els estats membres, sinó també els seus ciutadans. Així doncs, independentment de la legislació vigent als estats membres, el tribunal va dir la llei comunitària no únicament imposa obligacions als individus, sinó que també té per objectiu otorgar-los drets que passin a formar part de la seva herència legal. Fi de cita. Això ja va ser declarat l'any 1963. Així doncs, la llei de la Unió Europea té per objectiu mantenir l'estatus jurídic dels individus que són subjectes de l'ordenament jurídic de la Unió Europea. Seria una violació dels valors en què es basa la Unió Europea, com la democràcia, la igualtat, l'imperi de la llei, negar el dret als ciutadans de la Unió Europea a no pronunciar la seva voluntat, degut a aquests valors precisament de democràcia i llibertat. Contràriament, la Unió ha de fomentar la seguretat i la ciutadania europea, quelcom que seria ideal si permetés que un nou estat independent seguís formant part de la Unió Europea immediatament. La situació especial d'un país que demana l'adhesió a la Unió Europea, el territori i la població del qual ja formessin part de la Unió Europea abans de la independència, també requereix d'una reinterpretació de l'article 49 en relació als estats membre més enllà de l'estat en què l'estat, el nou estat formava part. En cas d'una aplicació normal de tot estat membre, diu, pot votar a favor o en contra d'una sol·licitud d'adhesió. Quan es fa la votació al Consell, els estats poden rebutjar una sol·licitud pel motiu que sigui, incloent-hi motius no relacionats amb els temes de l'ampliació de la Unió Europea, és a dir, poden ser motius polítics, decisions merament polítiques. En contrast, en el cas específic que estem debatent aquí, la discrecionalitat dels estats membres queda limitada en el sentit que un vot negatiu ha d'estar motivat per motius substancials i legítims que prenguin en consideració els interessos de la Unió en el seu conjunt, de tots els ciutadans de la Unió i altres estats membres. La intenció de desincentivar altres regions europees de buscar la seva independència no seria, doncs, un motiu suficient per oposar-se a l'adhesió de Catalunya a la Unió Europea. És a dir, una Catalunya independent no seguiria sent part de la Unió Europea de manera automàtica. No obstant això, hauria de sol·licitar la seva adhesió. No obstant això, participar en el procés de presa de decisions del Consell i, quan sigui necessari ratificar un acord sobre accessió, Espanya hauria d'actuar de bona fe i en un esperit de cooperació lleial. Un rebuig d'una sol·licitud d'adhesió únicament per a Espanya no podria evitar l'entrada de Catalunya a la Unió Europea, ja que Espanya estaria violant l'objecte i el propòsit del Tractat de la Unió Europea si negués a una població d'una regió anteriorment espanyola els beneficis de l'adhesió a Europa, incloent-hi la ciutadania espanyola, per un motiu únic i exclusivament de càstig. A més, la resta d'estats membres podrien votar en contra de l'adhesió de Catalunya única i exclusivament per motius substancials i legítims, tal com s'ha dit anteriorment. Acabant, m'agradaria reprendre un tema a què ja he fet referència, és a dir, el caràcter especial de la Unió Europea en comparació amb les organitzacions internacionals clàssiques com les Nacions Unides o el Consell d'Europa o la OTAN. Aquest caràcter específic no únicament s'expressa en l'estatus jurídic dels individus en el marc jurídic europeu, que fa que la Unió Europea sigui una unió de ciutadans. Aquest caràcter específic també s'expressa en la naturalesa federal de la Unió Europea. Malgrat la Unió Europea no defineix o no s'autodefineix com un estat federal, la seva estructura constitucional té trets de federació d'estats. Per exemple, la ciutadania comú, un parlament escollit directament, l'efecte directe de la legislació europea i la primacia de la Unió Europea
sobre la legislació nacional. Aquesta naturalesa federal de la Unió Europea, al meu judici, ens permet comparar el canvi territorial en la Unió Europea amb el que seria un estat federal, com la República Federal Alemanya o Suïssa, o Àustria o Austràlia. Resulta que, segons la llei constitucional d'aquests estats federals, hi ha una clara distinció entre la separació d'un territori d'un dels estats que formen aquesta federació i l'adhesió a aquesta federació pròpiament dita. És a dir, en altres paraules, si una regió d'un estat federal que configura una federació decideix abandonar aquest estat i establir-se en tant que nou estat, això no implicaria que hagi d'abandonar la federació de què forma part. A Suïssa, per exemple, el canton de Jura va formar-se l'any 1979 com a resultat d'una secessió del cantó de Berna. I això no va impedir que Jura seguís formant part de la Confederació Suïssa. S'ha dit anteriorment que vincular la qüestió de canvi territorial en una federació amb l'adhesió permanent a la federació limitaria els drets democràtics dels ciutadans que formen part d'aquesta federació. Així doncs, i hagut a compte del caràcter federal de la Unió Europea, crec que aquestes reflexions es poden aplicar al cas d'un nou país independent que emergeix a la Unió Europea com a resultat d'un procés de secessió des de la perspectiva de la Unió i els seus propòsits i funcions. No hi ha motiu per qüestionar l'adhesió de la Unió Europea d'aquest nou estat resultant d'un procés de secessió. En el preàmbul del Tractat de la Unió Europea, els estats decideixen, i cito, seguir amb el procés de creació d'una unió més propera entre els pobles d'Europa. Així doncs, l'exclusió d'un poble que va optar per l'independència en un procediment democràtic per castigar-lo seria incompatible amb el procés anteriorment descrit. Quan en el preàmbul del Tractat sobre el funcionament de la Unió Europea els estats membres diuen, i cito, demanem als pobles d'Europa que comparteixin aquests ideals, que s'assumin en els seus esforços. Doncs bé, aquesta petició també es dirigeix a aquelles persones que volen formar part de la Unió Europea. Moltes gràcies. Thank you, Professor Fassbender. Gràcies, professor Fassbender. Ha estat una presentació molt il·lustrativa, jo crec, que a més estableix una bona base per un debat molt intens i interessant. Segur que hi haurà preguntes. Jo en tinc una altra part de... Qui té preguntes per al professor Fassbender? Endavant, Pau. Moltíssimes gràcies. En Pau parla sense micròfon. Right. Thank you very much. Moltíssimes gràcies. Deia, moltes gràcies. A mi em sembla que la seva idea d'abús, no? Abús legal, Això, aquesta idea que vostè transmetia, no? De càstig a una regió pel fet d'haver-se independitzat. A mi em sembla molt i molt atractiva aquesta idea. No obstant això, em pregunto, el Tribunal Europeu de Justícia realment acceptaria aquest argument que vostè acaba d'esgrimir? Perquè, és clar, no n'estic tan segur. No n'estic tan segur que l'Estat... És a dir, Espanya diria realment voto en contra de l'adhesió de Catalunya a la Unió Europea perquè els vull castigar. No ho dirien així. Com es duria a terme, no? L'estudi jurídic de les causes que motiven la negativa d'un estat a acceptar un nou estat, etc. Clar, el Tribunal Europeu de Justícia fins avui sempre ha adoptat la següent posició. Sempre ha considerat que les adhesions a la Unió Europea són un procés de presa de decisions a nivell polític. És a dir, no es tracta de dotar drets a un país que demana l'adhesió necessàriament, abans o davant del Tribunal Europeu de Justícia. És una qüestió oberta. No sabem si el Tribunal es podria pronunciar de manera diferent.
en aquest cas. No obstant això, jo crec que el primer que ens hauríem de plantejar és el següent. Com es presenta el cas davant del Tribunal Europeu de Justícia, oi? Perquè les regions, com a tal, no tenen dret a elevar casos davant del Tribunal Europeu de Justícia. Hauria de ser algun dels estats membre qui presentés una queixa davant del Tribunal, o algun dels organismes europeus, òrgans europeus, etc. O hauria de ser un cas que vingués d'un tribunal nacional, que seria probablement un dels escenaris més plausibles. Per exemple, si la ciutadania catalana demana la continuïtat de la Unió Europea, el tribunal demanaria al Tribunal de Justícia la seva opinió. Això seria l'escenari més probable. No tinc una resposta definitiva a la seva pregunta. Seria un cas extremadament polititzat, el Tribunal Europeu de Justícia és evidentment independent, però no està lliure d'influències polítiques. Així doncs, caldria doncs veure la jurisprudència, seria... En fi, és una pregunta molt i molt oberta la que vostè em formula. Moltes gràcies. Professor Fassbender, jo tinc una observació i també una pregunta. Primer, l'observació, podem. En la carta de Theresa May sobre el Brexit, no?, que va enviar a la comissió, és força interessant aquesta carta perquè ella fa referència a l'autodeterminació com la base en què el Regne Unit demana la seva retirada de la Unió Europea d'acord amb les disposicions de l'article 50. És a dir, sobre la base de l'autodeterminació, un pot sortir de la Unió Europea, oi? Molt bé, em sembla fantàstic. A mi em sembla acceptable aquest argument. És a dir, que l'autodeterminació dona dret al Regne Unit a sortir de la Unió Europea. I això no hauria de ser recíproc, és a dir, no hauria de poder també donar-se al revés, si un estat pot sortir de la Unió Europea per motius d'autodeterminació, no podria també entrar-hi? Bé, la pregunta que jo tinc és la següent. Ha estudiat vostè l'argumentació del govern escocès en el seu llibre blanc, segons el qual l'adhesió d'Escòcia es podria fer sobre la base de l'article 48 i no necessàriament sobre la base de l'article 49, és a dir, a través d'una esmena a l'article. Potser el nostre col·lega ens ho podria dir. Article 48 i no 49. Jo crec que el procés s'hauria de marcar en l'article 48. El problema és que una esmena d'un tractat també requereix de consens de tots els estats membres. Què n'opina vostè? Té sentit aquesta argumentació? És quelcom que Catalunya hauria d'estudiar i no tant centrar-se en l'article 49 i en l'adaptació dels procediments del 49 al cas especial? Sí, molt bé, moltíssimes gràcies. Jo realment no ho havia pensat així, pel que fa a la carta que vostè comenta de Theresa May, en què parla del dret d'autodeterminació del poble del Regne Unit. Jo crec que és un bon argument, tal com vostè l'ha descrit, és a dir, per al procés invers, no?, per aquell desig de seguir a la Unió Europea, precisament com a expressió del dret d'autodeterminació d'un poble. L'article 48, en comparació amb l'article 49, com vostè diu, tot això requerirà d'unanimitat, aquest procés d'esmena dels tractats, tant pel que fa als òrgans de la Unió i després pel que fa a la ratificació dels estats membres. Jo crec que segurament seria un procediment complex. Fins avui els estats membres
han evitat a tota costa debatre la possibilitat de utilitzar aquest procediment de l'article 48. S'ha donat aquest debat a Alemanya en relació al tema de la Unió Monetària i altres temes, eh? El perill, pel que fa a la perspectiva de molts governs, és que es tracta d'una mena de caixa de Pandora, oi? I que qualsevol esforç, esmena dels tractats, acabaria traduint en una expressió de moltíssims desitjos, en molts àmbits polítics. Aleshores, jo crec que tenen por de no poder controlar aquesta caixa de Pandora un cop oberta. Així doncs, jo crec que molts estats membres són més aviat reticents a obrir la caixa de Pandora de l'article 48. Potser se'ls podria convèncer a que apliquessin una reinterpretació de l'article 49, però jo crec que és més aviat una qüestió política, eh? Podríem utilitzar l'article 48 i des d'una perspectiva legal tindria molt sentit posar-nos d'acord en normes que girin entorn de la secessió en el marc de la Unió Europea. Però, honestament, des d'un punt de vista polític, no crec que el govern francès vulgui canviar una norma general d'aquesta naturalesa, ja que seria entesa com una invitació a nous moviments d'independència a la Unió Europea. Per tant, dubto que ens puguem posar d'acord en una norma general o una reinterpretació de la norma general. Molt bé, hi ha més preguntes per aquí? Vinga, una última tanda de preguntes. Ah, n'hi ha quatre encara. Quatre més i tanquem. What do you think about... Què n'opina vostè de tots aquests rumors que circulen sobre la prevenció dels drets humans en el marc de la secessió? Do you know, do you think if there is... Pensa vostè que si... és a dir, que el Parlament Europeu es pronunciaria en relació a la protecció dels drets humans, eh? Diu vostè? Sí, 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 a la protecció dels drets humans. És a dir, si Espanya, l'estat espanyol... Secession. Yes. No l'està intentant prevenir un cas de secessió? If you don't mind, we take all the four questions. Yes, For a matter of time, yeah. Thank you. Hello. My question... La meva pregunta... Soc aquí, eh? La meva pregunta és la següent, i és més una mena de seguiment sobre el tema de l'abús dels drets. Hi ha el tema dels drets adquirits, no? I després Espanya, l'estat espanyol, diguem-ne, si es negués a l'adhesió de la Catalunya a la Unió Europea, potser estaria fent un abús sobre drets adquirits, oi? No sé si em pot comentar aquest tema. Sí, gràcies per la presentació, que ha estat molt interessant. Jo volia preguntar sobre l'article 48, però com que ja s'ha preguntat, ho podem discutir més tard. I m'agradaria parlar més aviat, i bé, en relació a la primera pregunta que s'ha fet també, oi? Si es donés una situació en què Catalunya fos independent i Espanya bloquegés l'adhesió de Catalunya a la Unió Europea, quin creu que seria el paper de les institucions de la Unió Europea, la Comissió i el Parlament? Serien més aviat facilitadors del debat o prendrien partit? Serien més proactius i, sí, es posicionarien en la matèria. Què n'opina vostè d'això? Gràcies per la seva presentació, Fassbender. A mi m'agradaria saber què n'opina vostè dels principis internacionals
o el principi internacional del dret a la secessió dels estats en el tractat sobre la secessió dels estats i els drets i exigències de ser reconegut en tant que estat independent que estableix el tractat iberoamericà número 33, no ratificat per Espanya, però ratificat per als estats americans. Jo crec que és molt i molt important incloure aquesta línia argumental en el conflicte entre els drets de Catalunya i el posicionament de la Unió Europea. Jo crec que és molt i molt interessant això com a línia de reflexió. Molt bé, una última pregunta que la formularé jo. Tinc el privilegi d'estar a la taula. Pensem en Kosovo. 24 estats han reconegut la independència de Kosovo i n'hi ha uns quants que no, incloent l'estat espanyol. Què passaria pel que fa a l'adhesió de Kosovo a la Unió Europea? És a dir, imaginem que hi hagués un veto, no per una qüestió d'abús de drets, sinó per un litigi territorial. És a dir, imaginem que l'estat espanyol no reconegués la independència de Catalunya, però que la major part dels països europeus sí que ho reconeguessin. Aleshores, l'estat espanyol exerciria el seu dret a veto reclamant sobirania sobre Catalunya. Bé, a mi m'agradaria començar poder amb l'última pregunta que se m'ha formulat. A veure, realment són preguntes. Jo crec que això generaria una enorme crisi a la Unió Europea. Una situació d'aquesta naturalesa seria una gran crisi, no hi ha dubte d'això. La legislació europea fa referència a la legislació internacional, és a dir, no té normes pròpies. I la legislació europea i la legislació internacional és aplicada i interpretada pel Tribunal Europeu de Justícia. Cada nou, com deia abans, no necessàriament generen una situació clara per tal que els estats decideixin anar per aquí o per allà. Tot això està relacionat amb la pregunta relacionada amb el reconeixement i el dret al reconeixement dels nous estats, tal com comentava vostè, en aquest tractat iberoamericà. La legislació internacional vigent, la legislació consuetudinària, no obliga a cap estat a reconèixer altres estats o el caràcter d'estat d'un suposat nou estat. Segueix sent considerat una decisió política dels països, fer-ho o no fer-ho, reconèixer o no reconèixer, amb una limitació. I la limitació ve imposada per la pertinença a les Nacions Unides. És a dir, avui qualsevol estat independent, el primer que intenta és adherir-se a les Nacions Unides, ja que, en termes pràctics, les Nacions Unides són un fòrum multilateral molt potent. Un cop un país ha estat admès a la Unió Europea, d'acord amb la Carta de les Nacions Unides, els altres estats membres de la Unió Europea no poden negar el teu caràcter independent, perquè és una condició de l'adhesió a les Nacions Unides d'acord amb l'article 4 de la Carta de les Nacions Unides. Si un país és membre de les Nacions Unides, tot és més fàcil. Kosovo no és membre de la Unió Europea, de les Nacions Unides, perdó, perquè per tal de ser membre de la ONU cal que es produeixi la recomanació del Consell de Seguretat de les Nacions Unides i, evidentment, hi ha membres permanents amb un dret a veto que poden vetar la recomanació. I Rússia està en contra de la pertinença de Kosovo a les Nacions Unides i per això Kosovo no pot entrar a les Nacions Unides. Crec que es tracta d'un argument molt i molt important.
haurem d'estudiar aquest conveni i poder altres articles. Altres articles sobre el dret al reconeixement. No hi ha dubte que és una línia argumental molt potent en aquesta batalla judicial. També ha fet vostè referència a la legislació internacional en matèria de secessió. M'agradaria... Sí, en el meu article he dit breument que no hi ha normes clares en matèria de secessió i pertinença als organismes internacionals. La majoria de col·legues diuen que no hi ha una llei en matèria de secessió en els organismes internacionals. Sempre és una qüestió de les normes que estableixi cada una d'aquestes organitzacions. I en el cas de la Unió Europea no existeixen normes en matèria de secessió. És així. Per tant, l'únic argument que tenim a favor és la ciutadania de la Unió, perquè això és quelcom que dona drets individuals als ciutadans. Drets que no poden ser limitats per un acte de secessió. Són drets adquirits, que no es poden perdre, com és la ciutadania europea. Pel que fa al paper dels òrgans de la Unió Europea en un potencial cas d'independència, probablement el Parlament tindria un paper destacat i proactiu, ja que el Parlament també és defensor dels drets individuals dels ciutadans. Els diputats europeus són representants dels seus votants i els seus interessos individuals. En comparació, la Comissió probablement seria força reàcia a posicionar-se i seguiria utilitzant formulacions ambigües segons les quals és un conflicte constitucional d'un dels estats membres. Així doncs, jo crec que és molt poc probable que la Comissió es posicionés ni a favor ni en contra. Seria una comissió molt diferent. La Comissió Juncker segur que no. No és que no puguin adoptar un paper més proactiu, però jo dubto que ho fessin. És una qüestió de configuració de la Comissió actual sota la presidència de Juncker. Serien, diguem-ne, terres pantanoses a nivell polític. Pel que fa al conveni europeu sobre drets humans, jo no estic segur que el tema dels drets humans sota aquest conveni siguin de gran ajuda pel tema que ens ocupa sobre la independència de Catalunya i la seva pertinença a la Unió Europea. Evidentment, el Tribunal d'Estrasburg dictaria a favor de la continuïtat dels drets humans sota el paraigües del conveni o del tractat sobre la Unió Europea. Haurien de buscar una nova formulació perquè, d'acord amb les percepcions clàssiques, a veure, són davant d'un cas nou, inèdit, en la vida de la Unió Europea. La resposta més senzilla seria dir, de moment seguirem considerant els catalans espanyols, i com que Espanya és membre del Conveni Europeu sobre Drets Humans, de moment els catalans no perden la ciutadania, i especialment si Espanya així ho diu. És a dir, Espanya dirien, els catalans segueixen siguent espanyols i per tant tenen drets en el marc del conveni europeu. Jo crec que aquest seria el cas. Si això acabaria funcionant a llarg termini o no és un altre tema. Si la independència s'estabilitzés en algun punt i fos reconeguda, evidentment en algun moment Catalunya podria acabar tenint accés al Conveni Europeu sobre Drets Humans a nivell individual.
i aleshores la situació ja quedaria aclarida. La primera pregunta, és a dir, l'última, protecció de drets individuals en cas de que el govern espanyol emprengués mesures en contra de la independència de Catalunya, mecanismes habituals, com per exemple els que ja existeixen, els que estan en vigor, el Tribunal d'Estrasburg, en aquest estadi de coses, el Tribunal Europeu de Justícia també seria rellevant, perquè, clar, els drets fonamentals que protegeix la llei europea i la Carta Europea de Drets Fonamentals també, és a dir, hi ha drets connexos que són d'aplicació en tot context. Aleshores, és altament probable que el Tribunal rebés queixes individuals de ciutadans no tinc tan clar que el tribunal fos de gran ajuda pel procés, això també ho he de dir. Molt bé, doncs crec que ha estat un debat molt viu que pot seguir, sens dubte. Moltíssimes gràcies, professor Fassbender. We have Professor Montserrat. A continuació donarem la paraula a la professora Montserrat Guibernau. Ara torna, ha sortit un moment de la sala. Com que encara no hi és, fem una altra pregunta. Would the European Union see that as a problem for Catalonia becoming a full-fledged member of the European Union? This is a lot of political speculation. A veure, vostè ha fet moltíssimes especulacions polítiques. Tot depèn de les circumstàncies i del moment. Personalment, jo crec que la Unió Europea ho abordaria com dos temes separats. És a dir, crec que el procés a la Unió Europea no ve predeterminat per consideracions de pertinença d'un estat a les Nacions Unides o no. I, evidentment, això generaria un nou context, una nova situació, un problema inèdit, si vol. És a dir, si la Unió Europea es trobés en una situació en què un dels seus estats membres no fos admès a les Nacions Unides, tindríem, doncs, una situació sense precedents que la Unió Europea no ha viscut a la seva història. Així, doncs, caldrien molts esforços per tal de veure si un nou estat independent pot ser o no admès a les Nacions Unides. D'altra banda, hi ha els membres permanents del Consell de Seguretat de la ONU, com Rússia o la Xina, que poder suposarien a l'adhesió. Això és molt probable, perquè la política general mundial gira entorn de anar en contra de les secessions per motius evidents. I probablement ells adoptarien aquesta posició de veto durant una bona temporada. Molt bé, moltíssim.